Bona nit, com t'ha ferit? M'estava acabant el got de llet abans d'anar a dormir. I vosaltres? Ja us heu pres el vostre? Què us sembla? Llegim un conte? Som-hi. Avui us porto un conte de monstres i fantasmes. Però no patiu, que no fa por. El monstre i la fantasma. Hi havia una vegada un monstre monstruós que vivia en una casa monstruosa, amb portes i finestres monstruoses i un jardí monstruós. El monstre feia uns crits i uns esgarips monstruosos que espantaven tothom. I, és clar, a la casa que hi havia tocada la seva, no hi vivia mai ningú. Fins que un dia el monstre va veure llum a la casa veïna i es va posar molt content. Per fi podia convidar algú a menjar el seu plat preferit. Escarabats coreans farcits de polls. Nyam! El monstre es va passar tot un dia observant, tafanejant i espiant. Però no va aconseguir endevinar quina cara feien els seus nous veïns. A la nit, un soroll eixordador el va fer saltar del llit. Els llençols es movien, els mobles de la casa tentinejaven i les parets tremolaven. El monstre va sortir al carrer per saber què passava i va descobrir que el soroll venia de la casa del costat. El monstre va trucar al timbre una vegada i una altra. Volia que aquell soroll s'aturés. Volia dormir. Després de força estona, va obrir la porta a la seva nova veïna, una fantasma d'allò més fantasmal. El monstre va mirar la fantasma i la fantasma va mirar el monstre. El monstre va fer un dels seus crits terribles. La fantasma, en sentir el crit, es va enfadar molt i va respondre amb un udol llarg i agut. El monstre, en sentir aquell udol, encara es va enfadar més i va contestar amb un crit encara més bestial. Els udols i els crits es van fer més i més forts. El monstre va perdre la paciència i la fantasma va decidir que ja n'hi havia prou. I es van començar a porrinar mentre no deixaven d'esgargamellar-se i udolar. Déu-n'hi-do. Dues velletes que passaven per allà, en veure aquell monstre i aquella fantasma, es van espantar molt i van fugir cames, ajudeu-me. Van fugir tan apressades i atabalades que en fer-ho els van caure les dentadures postisses a terra i ni se'n van adonar. El monstre i la fantasma van deixar de barallar-se. Què eren aquells objectes tan estranys que s'havien oblidat les velletes? Els van semblar dues boques molt diferents de les seves i, encuriosits, se les van emportar. El monstre i la fantasma, gràcies a les boques de les velletes, van poder parlar per primera vegada a la vida, perquè se les van posar. Es van explicar un munt de coses. El monstre va dir a la fantasma que es deia Eusebi i la fantasma va dir al monstre que es deia Eugènia. El monstre va preguntar a la fantasma on havia après a espantar tant i tan bé. I la fantasma li va respondre que a l'escola de fantasmes del seu poble. La fantasma va ensenyar al monstre un parell de trucs per espantar millor. I després de practicar una bona estona, el monstre va preguntar a la fantasma què era aquell soroll tan i tan empipador. La fantasma li va explicar que era la seva rentadora. En instal·lar-la a la casa nova, alguna peça havia quedat mal fixada. Però amb el trasllat, a la fantasma se li havien tacat un munt de llençols i els havia de rentar. El monstre es va oferir ajudar-la i entre tots dos van arreglar la rentadora en un tres i no res. I des d'aquell dia es van convertir en els amics més monstruosos de tot el barri. Ah, i en els més xerraires. Caram, quins veïns. Espero que els vostres siguin més normals. Els meus sí. I em deixen dormir. Vinga, bona nit, com t'ha ferits.